Molt bona nit, Empúries. Som els Amics de les Arts. Moltes gràcies per ser aquí aquesta nit. De fet, els Amics avui tancaria una trilogia perquè portem una setmana històrica, podríem dir-li. La setmana passada estàvem al Grec, rodejat de grecs. Al final de setmana estàvem al Fòrum Romà, al Camp de Mart, i avui podem dir que estem aquí entre grecs i romans a Empúries. De veritat, un plaer poder ser aquí i bé, esperem que us ho passeu bé. Veiem que això està maco, està molt ple. I potser farem alguna sorpresa. Després expectants que cada segon que passa té més nombrós d'haver-la palmat i quan la porta finalment s'obre la gent crida i comença a aplaudir. Tots dos saluden, es besen i ell li diu: nena, ara ja som. I el plafon a negre i surten les lletres final. Recull la carpeta i els auriculars, s'abraça amb el tècnic i marxa cansat. I és que l'home que obple amb Bruce Willis, que viu aventures només amb la veu. L'home que obple amb Bruce Willis, que no és de Manhattan, que és de Cardedeu. Gira i una limusina s'atura entre flaixos i tuits. Sobrepàs entre els fotògrafs, es treu el barret tremolant, se'l posa contra el pit i diu: hello dear Mr. Willis, it's such a great pleasure to meet you at last. No és pas un crac en idiomes, però almenys aquest tros se'l porta preparat. Dos es miren i el món s'atura. Ai, la, si tingués un minut per dir-li gràcies per les aventures, per tot el camí que han recorregut junts. Però la cara que posa en Bruce Willis no deixa cap marge per l'ambigüitat. I és que l'home n'hagués tingut prou en un gest, un somriure de complicitat. No arribarà mai perquè hi ha un guardaespatlles que el paguen per això, que li fot una empenta i que cau en rodó, que queda estès a terra i que es pensen que és boig. Oh my God, oh my God, oh my God. L'home que doble amb Bruce Willis de fora al cinema sent la seva veu. Uns vianants intenten reanimar-lo, entre dos l'agafen i el posen dempeus. L'home els diu que en Bruce Willis és un amic seu, però ningú no se'l creu. Thank you.
Gràcies.